Per menys de mig metre, aquesta no és la muntanya més alta de la comarca del Segrià, al sud de la demarcació de Lleida, però en canvi sí que és la més altiva, la que sobresurt més de la plana. El cim s'anomena Montmaneu i fa 494,6 metres d'altitud. Al vessant nord hi ha pinedes, però el vessant sud està completament despullat de vegetació, de manera que es veu la seva estructura geològica. Està format per estrats totalment horitzontals, igual a com devien estar totes les terres del seu voltant abans de l'erosió. Durant centenars de milers d'anys, el riu Segre i tots els seus afluents de la zona baixa han anat buidant la depressió central catalana de sediments, transportant-los cap al Mediterrani a través del riu Ebre, i han deixat aquesta muntanya com a testimoni del tipus de terra que recobria les planes que actualment són conreus de secà o regadiu.